Explica'm com vas començar a fer de modista. A Tordera vaig prendre el sistema Martí i tenia veïns que em deien Boris, d'acord, de fer-me un d'això. I jo els deia, esclar que menys d'acord. I llavors no sabia fer traus. I davant de casa hi havia una senyora que tenia una màquina de cosir i vaig cosir molt de temps amb aquella màquina, la Tordera, i em deia, mira, jo et daré roba, tu em fas davantals i bates, jo et deixo cosir la màquina i tu vas fent. I una veïna que era carnissera també em va dir, va, fes-me un vestit, i li va quedar molt bé. I llavors els traus me'ls van fer les noies que van ensenyar el sistema Martí. I les noies van fer els traus, o sigui que jo anava treballant. Llavors també hi havia la dona que em va fer ensenyar a fer pantalons. Molt bé. Quants anys tenies? Però llavors tenia, mira, 15 anys tenia jo llavors. Sí, perquè el meu germà petit va néixer a Tordera. Jo vaig sortir del col·legi de les monges, que jo havia de sortir per Sant Joan. I vaig sortir abans perquè la mama em va dir, mira, és que ha de néixer el teu germà petit i ara necessito casa. El meu germà va néixer el 14 de juny. Jo havia de sortir per Sant Joan, doncs jo vaig anar. I per això jo ja vaig ser a casa més aviat. I llavors, mira, entre de cuidar el meu germà, llavors la mama em deia, si vols sortir amb les amigues, t'has de portar el teu germà. Jo tota pixada, perquè abans no hi havia com ara tot això, que els llenços hi posen coses. Doncs mira, jo amb el meu germà a braç, i sempre anava pixada. Doncs mira. I quan vas començar a fer de modista així, amb encàrrecs? Sí. Ja. Perquè llavors aquí també com van venir Sant Vicenç, el papa va venir aquí a Sant Vicenç perquè aquí hi havia més feina llavors, a Llavaneres hi havia més feina. I el papa va venir a treballar aquí. I llavors jo aquí, també com que no volia que anés a la fàbrica, doncs mira, vaig començar a dir que cosia, que començava amb els recos, i després ja feia pantalons, demanava un pantalon de mostra, i els anava fent, i bueno, així vaig començar i bueno, vaig tenir molta feina, sempre molta. I vas comprar un... I ara encara ho faig per la família, encara els hi faig comprar. Ai, mira, nebots, tietes reconscurs amb aquest pantaló. Encara ho fas? I nebots amb aquest vestit. Encara, però no, per ningú, eh? Ara ho faig, mira, per la família, que no cobro res a ningú. O sigui que encara cuses, i cuses a màquina i tot. Sí, tinc màquines ara. Em vaig quedar tres. Molt bé. De màquines. Molt bé. Una per cosir més fi, l'altra per més gruixut, i una molt antiga que me la guardo per la cort. Molt bé. I ja està, i així anem fent.